Creus que és important cantar mantres, recitar mantres amb els infants? Doncs depèn. Si tu a casa teva els recites, els expliques, els balles, els pintes, els integres en la vida quotidiana, allò ja forma part de la vida quotidiana dels infants i allò ho aprenen com una cosa més que ja està a casa. Però si tu estàs en un entorn d'escola, de classe de ioga per infants, és millor introduir els mantres amb la pròpia llengua, amb cançons que tinguin un missatge constructiu, amb valors, i a partir de les cançons ja van interioritzant l'essència de la vibració, d'harmonia i de pau que és el ioga. Per això et convidem a buscar a Spotify l'àlbum La Terra és casa meva, on hi ha cançons precioses que aporten coneixement en valors des del cor als infants i als adults.